Mira més. A continuació, la Júlia ens explicarà el seu treball que ha fet. Hola, em dic Júlia, soc de Calvell, soc de l'escola 4 anys. Jo només m'he introduït als seus estudis i com a conèixer el príncep. Només no m'he introduït a res més de la seva vida. Per què l'he triat? Perquè veig que és una persona interessant, que està casada amb el príncep i perquè serà la futura reina d'Espanya. També perquè no se sap molt d'ella i per això vull explicar la seva vida. Què en vull saber? Vull saber com va començar a la televisió, la seva vida de petita i com va conèixer el príncep, bàsicament la seva vida. Letícia va néixer el 15 de setembre de 1972 a Oviedo, enmig d'una família introduïda en mitjans de comunicació. Va passar els seus primers 15 anys a col·legis públics i instituts d'Oviedo. Fins que les obligacions laborals dels seus pares li van obligar a traslladar-se a Madrid, que va servir amb els seus estudis. Als seus 19 anys, Letícia Ortiz va creuar per primera vegada les portes d'una redacció d'estudiant de periodisme. Després d'acabar la carrera, va fer un màster de periodisme audiovisual. Quan va acabar el màster, va anar a treballar a Guadalajara, fent pràctiques amb el diari mexicà Segle XXI. En Mèxic es va donar compte que li agradava fer televisió i l'any 2000 es va incorporar a Televisió Espanyola. Un any després li van donar el Premi Larra als seus companys de periodisme. El príncep Felip i Letícia es van conèixer el 17 d'octubre del 2002 a un sopar. Diuen que va ser un amor a primera vista. Tots dos van coincidir mesos després. Els premis Prínceps d'Astúries. L'1 de novembre del 2003 es va anunciar el compromís de Letícia i el príncep. Dies després es va produir la petició de mà. I 2 setmanes després la Zarzuela va anunciar la data del casament, el 22 de maig de 2004. El 8 de maig de 2005 esperaven la seva primera filla, l'honor de tots els sants. L'honor de tots els sants, Sant de Barbó i Ortiz, la primogènita d'hereu del tron d'Espanya. 8 mesos després van esperar la seva segona filla, Sofia de tots els sants. Avui en dia Letícia Ortiz segueix feliç amb el príncep i les seves 2 precioses filles. He après que Letícia és una dona que ha treballat molt per aconseguir els seus somnis i de ser una bona periodista. Pots arribar a ser el que vulguis amb esforç i treball. A mi m'ha agradat més. M'ha agradat que li donen el premi perquè amb el seu treball se li va guanyar i quan va conèixer el príncep perquè era una persona normal com tots nosaltres. Què no m'ha agradat? M'ha agradat tot com un conte. Pot ser que en la casa reial hi ha moltes normes. D'on he tret la informació? L'he tret d'internet. Aquí està tot el príncep, Letícia, l'honor i Sofia o al revés. Aquí està quan era petita i aquí és el seu casament.